amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Sabies que les aranyes són un dels animals que fan més por als éssers humans? Hi ha milions de persones que tenen aracnofòbia. És a dir, que quan veuen una aranya, fugen cridant. La majoria d'aquests artròpodes de 8 potes tenen entre 6 i 8 ulls, però tot i tenir-ne tants, no tenen gaire bona visió. Sabíeu que la seda que surt de l'abdomen de les aranyes és molt més resistent que un cable d'acer del seu mateix gruix? Doncs sí, i a més és molt més elàstica. N'hi ha que afirmen que amb una taranyina del diàmetre d'un llapis es podria aturar un avió en vol. Sembla increïble! Els éssers humans podem fer servir la taranyina per a moltes coses, com per exemple fabricar armilles antibales, fils de sutura per cosir ferides, roba, cordes de violí o cordes especials que suportin moltíssims quilos de pes, com la d'aquest escalador. Sabies que les aranyes fan servir la taranyina per caçar i també per viatjar? La taranyina és molt enganxosa i quan algun insecte s'hi posa, hi queda atrapat i no pot escapar-ne. I així, l'aranya aprofita per menjar-se'l. També fan servir la seda per fer els capolls amb què envolten els ous. I de vegades per desplaçar-se ajudades pel vent, com l'Spiderman. La veritat és que les aranyes i la taranyina que fan amb la seva seda són una de les curiositats més increïbles que hi ha a la natura. No trobeu? Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.